Els propulsors activats per veu no són una bona idea si et poses a cridar. No hauria cridat si no fessis aquell soroll tan horripilant. Quin soroll? No n'en faig de soroll. Espera un moment. Crec que com ets més ràpid que la velocitat de la llum, no ho sents. Et demostraré que no. Quan em posi a córrer i vegis que no passa res, quedaràs com un estúpid. Ai! Això ha sigut una coincidència.